11 propostes de teatre emergent seleccionades entre quasi una trentena. Clàssics revisats, autors consagrats i promeses de la nova dramatúrgia nostrada. Una llengua que ens identifica, ens unís i ens reunís. I un jurat de prestigi constituït per professionals de les arts escèniques valencianes. En un dels certàmens teatrals més consolidat de la Comunitat Valenciana. Del 27 de setembre al 13 de desembre, 31 concurs de teatre Vila de Mislata.